convivint amb tu. I a més, què? Serà millor que si vivim plegats que convivim ara. I per què no? Quan dues persones s'estimen, és normal que visquin juntes. És bo per elles, per la seva felicitat, pel seu equilibri. Fins i tot, si vols, des d'un punt de vista egoista, resulta més estimulant, més creatiu. Ui, aquesta cançoneta ja me la sé. I no hi estàs d'acord, digues, no és veritat? No ho sé, tot és tan relatiu. Sé que el que ara et vaig a dir resultarà una mica fort. Potser fins i tot fora de lloc. Però t'ho he de dir. Per què no tenim un fill? Però què dius? T'has tornat boig? No, parlo seriosament. Per què no? No et faria il·lusió? Saps quantes vegades he pensat en aquesta possibilitat? No t'he sentit? T'imagines tenir una criatura? Què t'agradaria més? Un noi o una noia? Hi ha una nena. Ai, no t'agradaria una nena? Mira, Bàrbara. Li posaria Bàrbara. No t'agradaria, Bàrbara? És un nom fort, oi? Combatiu. Ja caldria que ho fos, pobra criatura. Amb la merda de món que es trobaria. No et pensis. Aquest és un dels altres motius que sempre m'han fet recular a la possibilitat de tenir fills. Per això vaig avortar. La de peles que ens va costar. Aleshores que no teníem ni un duro. Només el viatge. I a sobre, tot era tan sòrdid. Sort del sopar que vam fer passar de la frontera amb les peles que ens havien sobrat. Almenys ens va ajudar una mica a oblidar aquell tema. I vaig demanar respostes diferents, te'n recordes? I tant. I per primera vegada vaig tastar les garotes. Menjar de déus. Que bones! La Maru també estava embarassada, però ella no va poder aconseguir ni les peles per avortar aquí. Aleshores era molt difícil. I encara ho és, no et pensis. És una vergonya. En aquesta qüestió estic completament d'acord amb els plantejaments més radicals. Els tios hauríeu de tindre vetada tota opinió sobre aquest tema. La filla de la Maru té 17 anys ja. L'has vista darrerament? És una noia preciosa. Ostres, seria collonut poder anar amb la meva filla, dur-la a sopar o al cinema. Però si series un iaio, toca de peus a terra, home. Quants anys tindries tu quan la nena en fes 14? Apa, calcula. I què? Tampoc no seria tan gran. D'altres més vells que jo n'han tingut. Picasso, Yves Montand. Si el cor és jove... Ai, aquesta falera que teniu els homes de posar criatures al món quan ja no són edats. Té ser un gest d'autoafirmació, sens dubte. Però també hi ha molt de vampíric, creu-me. Che vieja, vos sos una de esas horrendas psicólogas, ¿no? No sé, así de pronto me pareció, ¿viste? Ostres, les escombraries. Quina hora és? Treu el gos a l'escala. El portes sempre hi era amb mi. Corre, que encara farà encegat. Uso les enrecades i baixo. Passa, figura. És per un fantasma o què? No, entra. Endavant. Qui és? M'han donat la bola. Aneu a buscar la ràdio i els cassets. Esclar. No és el de casset, els xunguitos. Rosa, hem de marxar. No sé, ja la buscarem més calma. I si no, te'n compraré una de nova. Te la faré arribar allà on tu diguis. Però tu de què vas, tia? Anna, sisplau, farem tard. Tanca la porta de cop quan sortigues.
das a elegir entre tú y la riqueza, con esa grandeza que lleva consigo, ay amor, me quedo contigo. Si me das a elegir entre tú y la gloria, pateame la historia de mí por los siglos, ay amor, me quedo contigo.